I com hem anunciat al principi d'aquest programa d'avui, doncs a les 12 tindríem l'entrevista que parlarà de la nova exposició que s'inaugurarà aquest divendres i que està dedicada a la pintura. Per explicar-nos de què va i per què fan només de pintura, malgrat que al seu establiment fan més coses. L'establiment es diu Art i Quadres i ara ho porta el Josep Sánchez, que és nou entre nosaltres, que ara es presentarà també. Per cert, estem enregistrant aquesta entrevista via Facebook, si voleu consultar-la per aquesta via ho podeu fer perfectament. I si no, doncs ens escolteu a la ràdio, que mentre feu les coses, conduïu o aneu fent esport o esteu a la platja, doncs us assabentareu que hi ha una exposició molt interessant que podreu veure a partir d'aquest divendres. Josep, molt bon dia. Bon dia. I benvingut. Gràcies. Des de quan estàs tu en Art i Quadres? Doncs ara fa aproximadament un any. Vam obrir el juliol de l'any passat. Però és la primera exposició? Bueno, pràcticament és la primera sols, perquè al fer el relleu a la Teresa Xibral a l'Escola Arts i Quadre, que ja teníem, va ser el mateix mes de juny, juliol, i llavors ja teníem preparada l'exposició d'aquell any, de l'any passat. Claro. I més o menys jo vaig agafar una miqueta el testimoni, però no vaig tindre cap intervenció directa. Molt bé. Aquesta sí. Aquesta sí. Tu has seguit també, has agafat el testimoni de l'exposició anual i què és el que veurem? Doncs veurem una miqueta el que s'ha fet aquest any, el que han treballat els alumnes i les alumnes de l'escola aquest any, amb la nova orientació, el nou estil, nova forma de fer i bueno, el que han volgut plantejar i el que han volgut treballar les alumnes i els alumnes d'aquest any. Són pintures? Són pintures, hi ha pintures a l'oli, hi ha aquarel·les, hi ha algun acrílic, hi ha estils diversos, clàssic, modern, abstracte, hi ha una miqueta de tot. Sí? Quants quadres es posen? Aproximadament uns 70 quadres. De diferents tamanys? Sí, diferents tamanys, diferents proporcions, diferents mitjans, tant en fusta com en lienzo. També hi ha alguna cosa que veureu que hi ha molta diferència, que és que hi ha tant d'edat de nens petits, com que hi ha de gent adulta, molt adulta, molt major. Molt bé. La gent que es posa, si són 70 quadres, quantes persones intervenen? Depèn, aproximadament hi ha uns 30 alumnes a l'escola, no tots han volgut exposar i la majoria sí. Depèn també una miqueta del temps que disposen per poder treballar, presenten més obres o menys. El que ve una vegada a la setmana té menys producció que el que ve 4 o 5 dies a la setmana. Llavors, clar, va una miqueta en relació a això. I les disciplines que han escollit són perquè ells estan més còmodes o perquè només treballen aquesta disciplina? A veure, al principi, aquest any és una miqueta peculiar, perquè aquest any ens havíem de conèixer tots. M'havien de conèixer a mi, jo conèixer els alumnes i les alumnes, i saber una miqueta cadascú què és quina intenció té al venir a l'escola. No pots... Aleshores hi ha gent que ha mantingut una forma de treball que és el que feia sempre, altra gent que ha decidit evolucionar i voler tirar més endavant. Jo sóc una persona que sempre apreto, sempre vull que vagin més enllà, si m'hi deixen i tenen ganes. I bueno, hi ha gent que s'ha atrevit a fer coses diferents. Hi ha gent que s'ha atrevit quan no feia mai aquarel·la a fer aquarel·la, o gent que no s'atrevia a fer abstracte, o intentar evolucionar una miqueta més. Jo sempre dic que a l'hora de pintar hem de deixar de pensar i treballar amb el sentiment, amb el cor, no? Perquè per això expressem. I hem d'aprendre a expressar. I hi ha molta gent que està acostumada només a racionalitzar les accions que fa. I hem de deixar sortir també una miqueta tot el que tenim a dins, no? I expressar-ho a través de la pintura. És una exposició que s'inaugura aquest divendres? A quina hora? A les 8 del vespre. A les 8 del vespre, i després es podrà veure cada dia entre les 6 i les 9? Sí, exacte. Fins al... 3 de setembre. Fins al 3 de setembre, és a dir, tenim un parell de setmanetes, aproximadament, per poder visitar-la i gaudir d'aquestes disciplines variades i d'aquesta temàtica. Però tu a l'escola has incorporat coses noves. Sí. Com què? A veure, jo dono l'oportunitat de poder sortir una miqueta de l'oli, de lo tradicional. Jo tinc una formació clàssica, d'escola clàssica de pintura, però també vaig estar molt temps com a dibuixant de còmic i d'il·lustració.
Vaig estar assistint diverses vegades al Saló del Còmic de Barcelona, com a dibuixant, i bueno, tinc la possibilitat de que si hi ha adolescents, nen jove, que li interessa aquest tipus de treball, d'il·lustració, de còmic, fantasia, coses d'aquestes, doncs també podem donar aquesta opció. És el que t'he dit abans, a l'escola pots venir amb la intenció de passar una estona divertida, de pintar simplement, o dir, escolta, no, jo vull tirar una miqueta més endavant, vull aprendre a fer retrat, i llavors treballarem des del principi, perspectiva, estructura, composició. Tens les possibilitats de fer el que vulguis segons les teves necessitats. Val. Tothom pot pintar? Sí, jo crec que sí. Tu creus que sí? Jo crec que sí, perquè hi ha qui neix amb un do, hi ha un Rembrandt, un Miguel Ángel, un Caravaggio, un Dalí, i aquests no necessiten aprendre, ho porten dintre. La pintura es pot aprendre. Ara el que hem d'aprendre també és establir fins on volem arribar i quines són les nostres pretensions, perquè si anem molt més enllà del que podem arribar, llavors ve la frustració, i això és el que ens fa tirar enrere. Podem aprendre tècniques, podem aprendre o fer servir els materials, i més o menys estar satisfets amb un treball que fem. Digne, no? No, correcte, sí, perquè tothom pensa, no, jo no en sé de dibuixar, es pot aprendre. Per fer alguna cosa que et diverteixi, que et faci passar l'estona, que et faci tindre un KitKat, no? Com una desconnexió. La pintura, com la majoria de les coses creatives, exigeixen concentració. Ja. I a l'estar concentrat també t'esvaeixes una miqueta del dia a dia i és una manera de desconnectar una miqueta. Ara, les exigències, que també ens passen amb altres coses del dia a dia, són les que després ens fan sentir-nos bé, malament, si arribem, no arribem, i això també és una miqueta de les que treballem allà de treure'ns. No, venim a passar-nos-ho bé, a disfrutar, a pintar i a desconnectar i a estar una miqueta amb la gent, i ja està. Molt bé. Home, és una molt bona opció. Sí. I a banda, doncs, tens un munt de possibilitats, no només, com acabes de dir, també feu embarcacions, i fas taller d'embarcacions també o no? Continuo una miqueta amb la feina del Miguel, encara que no al mateix nivell, evidentment, jo encara vaig amb la L de principiant en aquest aspecte, però bueno, sí, emmarquem en fusta, de forma artesanal, gràcies al Miguel que me va estar guiant, tutoriant, fins a poder volar jo una miqueta sol, i sí, fem embarcació en fusta, tradicional, tot amb les mans, molt bé. Ara que és tot tan mecànic, és estrany, no?, trobar alguna cosa així més artesanal. Sí, una de les disciplines que també fem a l'escola, que a mi m'agrada molt, és la cal·ligrafia. La cal·ligrafia antiga, la gòtica, la copperplate, totes aquestes coses, perquè també és un exercici de concentració i has de treballar molt bé. I crec que s'estan perdent una miqueta totes les, diguem, els treballs, o no treball com a treball laboral, sinó a l'esforç de fer alguna cosa manual. Estem mecanitzant-ho tot. I necessitem que hi hagi una comunicació entre el cervell i el cos per poder fer una cosa en concentració. Sigui pintar, sigui dibuixar, sigui escriure. I totes aquestes petites feines també artesanals també s'estan perdent molt. És per mi molt gratificant tocar la fusta, sentir l'olor de la fusta, treballar-la, equivocar-te, perquè has d'aprendre, no? I tot això crec que és un treball que és molt positiu per tothom. Perquè vosaltres utilitzeu la nova tecnologia per realitzar alguna cosa? Home, perquè ara no és que vulguem nosaltres derrotar totalment la tecnologia, estem parlant de lo manual, de que s'ha de recuperar coses, però clar, la tècnica també ens ha portat moltes avantatges, algunes sí, no? Jo crec que tot té la seva mesura, el seu punt d'equilibri, no? Les noves tecnologies, les redes socials, tot això té molts bones coses, també té de dolentes. Sí, evidentment. També és l'ús que se li doni. Nosaltres, per buscar inspiració, mira, a mi m'agradaria fer alguna cosa com això, busques amb les noves tecnologies. Ah, molt bé. Nosaltres tenim la nostra pàgina d'Instagram on publiquem el que anem fent i tot això és una gran eina per fer difusió o per buscar inspiració d'altres persones que dius, mira, aquest senyor m'agrada com pinta, o mira, a mi m'agrada molt Velázquez i puc veure les obres de Velázquez en el meu mòbil, per exemple. Sí. Totes aquestes coses són bones, però no hem de perdre l'altre també. Jo no crec que una cosa ha de substituir l'altre. És com el xerrar per xat o xerrar viva veu mirant-se a la cara, no sé. Que no és el mateix. No és el mateix. No és el mateix. Si podem combinar les dues coses, doncs molt millor. Pues material de Belles Arts, taller d'emmarcació artesanal, escola de pintura, dibuix, il·lustració, còmic, cal·ligrafia, tallers temàtics, restauració, objectes de regal, papereria especialitzada i manualitats.
i a mi em fa molta gràcia aquesta frase, si no ho tenim, t'ho encarreguem. Clar. I si no saps fer-ho, t'ho ensenyem. Exacte. Aquesta és la publicitat amb la que vosaltres us doneu a conèixer. Lo de tallers temàtics, què és? De tant en tant, els dissabtes al matí, organitzem algun taller específic. L'últim que hem fet és un retrat, és un taller de retrat al natural. Aquest taller l'ha fet un pintor col·laborador de l'escola, un pintor ja consagrat, un pintor argentí, que ja té exposicions, té quadros a museus i tot això, i va vindre un matí a explicar com ell fa la pintura. Jo crec que el diversificar, el dir, no només t'has de centrar en això que t'estic ensenyant, no, això no és un bon camí. Vale. El compartir els ensenyaments. Aquest senyor, l'Ugo Lazzarini, és molt bon pintor retratista, és de l'escola clàssica, renaixentista, i té una manera de fer. Dic, mira, jo poso els colors a la paleta d'aquesta manera, jo faig les barreges d'aquesta manera. Jo crec que compartir els coneixements de diverses fonts és molt bo. I aleshores anem fent tallers d'aquest tipus. Properament tindrem un altre amb el José Martínez Cano, que és un aquarel·lista d'aquí de la zona, que també ha fet diverses exposicions. De fet, ell farà una xerrada a la inauguració explicant una miqueta el tema de l'aquarel·la, com ell entén l'aquarel·la, i aquest senyor també farà també un taller d'un dia. Després es poden ampliar cursos si la gent està interessada d'aquest mateix pintor o dibuixant que faci un taller de 4 o 5 dies. Jo n'en faig, per exemple, de fotografia, també de retrat al natural. Anem fent com tallers o workshops que es diu ara, monogràfics, especialitzats en un dissabte o diversos dissabtes, en la qual jo invito a tothom que vulgui, estan bé, no fa falta que siguis alumne de l'escola. Pots venir a aquell taller perquè t'interessa, puntual, perquè t'interessa en particular, no? Vam fer un també de fotografia pràctica. Què és fotografia pràctica? Una cosa molt senzilla, amb el que tu tinguis, un mòbil, una càmera, una tablet, una reflex, una automàtica, puguis fer una bona foto. I sobretot orientat a la gent que pinta, no? Vas caminant per algun lloc, estàs de viatge, dius, ostres, mira que maco. Diu, això ho vull pintar, doncs fas una bona foto que et permeti després fer un bon quadre. Molt bé. Doncs fent coses d'aquestes. Tot això ho podeu trobar a la botiga Art i Quadres, que està a la Via Augusta número 51, exacte. Doncs aquí de l'Hospitalet. Sí. I si voleu veure el treball dels seus alumnes, doncs tindreu ocasió a partir d'aquest divendres a les 8 de la tarda a la sala Fermalet, aquí en aquest edifici, però en comptes d'estar a la dreta, està a l'esquerra, entrant a l'esquerra. Amb aquesta sala que és immensa i també és preciosa, doncs podreu veure aquestes 70 obres aproximadament d'aquesta trentena d'alumnes, no? Entre els quals també hi haurà una part d'aquests pintors col·laboradors, també es posaran part de la seva obra, per referència també, perquè com treballen amb l'escola esporàdicament i tal, doncs crec que és una bona oportunitat que es vegi la seva obra també. Hi ha alguna obra teva? Hi haurà alguna, sí. Hi haurà alguna. Val. Les que heu escollit pel pòster? Bueno, hi ha de tot. Hi ha alguna aquarel·la, són representatives, hi ha algun oli, hi ha alguna cosa... Bueno, són sorpreses. Vull dir, jo estic molt content i molt orgullós de l'escola, dels alumnes, sobretot perquè estem tots en una gran família, ens ho passem molt bé. Jo sempre els dic el mateix, veniu aquí a passar-vos-ho bé, no veniu a patir, no és patir, ai, només surt, no. I a passar-nos-ho bé i a disfrutar, i és l'únic que... Molt bé, doncs això a veure si podem veure plasmat els quadres a partir d'aquest divendres fins al dia 3 de setembre, entre les 6 de la tarda i les 9 de la nit ho podrem visitar la inauguració aquest divendres. Josep Sánchez, moltes gràcies per estar aquí i molta sort. Gràcies. Gràcies. Adéu. Molt bé. Vale. Molt bé. Exacte. Doncs aquí de l'Hospitalet. Sí. I si voleu veure el treball dels seus alumnes, doncs tindreu ocasió a partir d'aquest divendres a les 8 de la tarda a la sala Fermalet, aquí en aquest edifici, però en comptes d'estar a la dreta, està a l'esquerra, entrant a l'esquerra. Amb aquesta sala que és immensa i també és preciosa, doncs podreu veure aquestes 70 obres aproximadament d'aquesta trentena d'alumnes, no? Entre els quals també hi haurà una part d'aquests pintors col·laboradors, també es posaran part de la seva obra, per referència també, perquè com treballen amb l'escola esporàdicament i tal, doncs crec que és una bona oportunitat que es vegi la seva obra també. Hi ha alguna obra teva? Hi haurà alguna, sí. Hi haurà alguna. Val. Les que heu escollit pel pòster? Bueno, hi ha de tot. Hi ha alguna aquarel·la, són representatives, hi ha algun oli, hi ha alguna cosa... Bueno, són sorpreses. Vull dir, jo estic molt content i molt orgullós de l'escola, dels alumnes, sobretot perquè
estem tots en una gran família, ens ho passem molt bé. Jo sempre els dic el mateix, veniu aquí a passar-vos-ho bé, no veniu a patir, no és patir, ai, només surt, no. I a passar-nos-ho bé i a disfrutar, i és l'únic que... Molt bé, doncs això a veure si podem veure plasmat als quadres a partir d'aquest divendres fins al dia 3 de setembre, entre les 6 de la tarda i les 9 de la nit ho podrem visitar la inauguració aquest divendres. Josep Sánchez, moltes gràcies per estar aquí i molta sort. Gràcies. Gràcies. Adéu.